debat viure ho resoldrà tot. Mira, anàvem amb els cistells preparats i primer de tot hem hagut de fer cua a Collserola. Estem desesperats amb el tema de l'habitatge. Ens han fotut fora de la masia. No us crec gens. Intueixo que els dos esteu tramant com deixar-me de banda i arruïnar-me, i no ho consentiré. Us ho dic des d'ara. Tindré el que és meu, per la llei o per la força. Els joves són d'ells. Tothom sap que és un pinta i els jutges uns corrupten. Per què fer-los tant cas? Em veig entre l'espasa i la paret. El cop, el crit, el dolor. Per aquest cas, i desfeu-nos d'una vegada i per sempre més, solemnement declaro